Ja. Bon vespre i moltes gràcies per la de luxe. O sigui que... és, un, gràcies. és un luxe, és un luxe. Només començar amb aquesta entrevista per nosaltres és un plaer. Nosaltres volíem conèixer, xerrarem un poquet de política, però la passarem un poc cap per damunt, però nosaltres volíem conèixer un poc la seva trajectòria professional. I és que tenim entès eh, que vostè és farmacèutic. A veure, com va sorgir això de que després s'ha dedicat al món de la política, tenint en compte que és farmacèutic, que pareix que no té res que veure una cosa amb l'altra. Pues així jo es. estava a la farmàcia i evidentment jo tenia una vinculació amb el Partido Popular per qüestions ideològiques i en aquest cas pues, la persona que era president de la meva junta local, a Marratxí, pues, que és Antoni Montilla, pues, va venir i va dir, José, venga, per què no te, te pienses i si nos ajudes i tal i qual? va dir, pues mira, Antoni, on tu trobis de la manera, manera que et consideri més oportuna i va trobar que havia d'anar de dos en la seva candidatura. I a partir d'aquí pues, això t'anava vinculant, vinculant, vinculant. Jo ja, també perteneixia a la Comissió de Sanitat del Partit. Ah, i, sí. I sí, qüestió... si mateix hi havia alguna sí, vinculació, no Efectivament, però el que no m'imaginava eh? ni que fos balda del meu municipi ni, ni president del de Partit. Però bueno, la veritat és que és un honor i un orgull. Pues Toc per a qualque dia, eh, anys passats, eh, en el passat va imaginar-se-ho qualque dia. No no no, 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 no. No entrava dins dels seus plans. Mai, per mai. Res. La meva trajectòria purament professional, sanitària, i, i mai, mai a sa vida hagués imaginat que jo en un futur doncs seria el que som ara. Però bueno, estic encantat sí. i faig molta feina per fer-ho el millor possible. De quina manera compagina els dos càrrecs, el seu president del partit i també Val, del municipi de Marratxí? Pues és un sobreesforç, sí, ja. evidentment, són moltíssimes hores que dediques en aquestes dues responsabilitats unes més vinculades a ets' àmbits del dia a dia municipal i l'altra doncs, digue'm, també, sobretot eh, en qüestió d'horaris i molt de vespre, molt de vespre, doncs, anant visitant totes les ajuntes locals de les i el Balears, perquè uh -huh. jo el que vull és que el partit sigui un partit més obert que mai, més pròxim que mai, obert a les bases, i en el qual el primer que ha de donar aquests exemples és el president anar tocant i coneguant tots els seus afiliats. President, per què creu que ha de ser una política més municipalista? Doncs pues perquè crec en la política de l'àmbit local i l'àmbit municipal, la política de la proximitat, la política de les persones, la política de mirar en els ulls i no acotar el cap i saber pues, actuar sempre en la mateixa sinceritat, humildat i coherència i que mos equivoquem pues, un munt de vegades, però el que no hem de fer és enganar a ningú, començant pel nostre veïnat. I com jo crec que amb aquesta política de proximitat, la política humana de les persones, crec que el que hem de fer és extrapolar l'àmbit, o sigui, la política d'àmbit local i municipal a l'àmbit insular i autonòmic, que es veu com, com a molt artificial, com a molt, uh, molt impersonal. I jo crec que si els polítics ens dediquem a la política, i mira que, que jo som professional uh, sanitari, si estic en aquesta part de la meva vida en aquesta etapa com a, com a ofici de, de política el que hem de fer és que s'amorfeixi com un veïnat més, com un ciutadà de peu amb més responsabilitat perquè estem aquí per assumir-les però sense cap altra diferència i que l'únic compromís que nosaltres tenim és amb una vocació de servei i res més, i és que vulgui alguna més, més doncs en aquest cas en el meu partit per un altre lloc i sobretot el que feim és donar un mal exemple a la nostra societat uh, President, saben que els mitjans de comunicació, sigui la televisió, el diari, la ràdio Um, tenen un poder de convicció molt gros. Creu que pot afectar de manera negativa una informació mal donada a un partit? A un partit i a una persona. O sigui, el fet de que aquesta informació sigui errònia per voluntat o per ignorància sempre afecta a les persones que hi ha darrere d'aquesta informació. Que digui una cosa que no és certa fa molt de mal, sobretot a les persones. Evidentment, ja no te dic la responsabilitat que, que després du darrere com una institució, una responsabilitat pues, suprapersonal, però a les persones el fa molt mal. Això que et digui una cosa que no és certa i que no, no la contrastin abans de fer la pública pues, primer crec que no és d'un bon professional i segon el que afecta són a les persones i jo com crec que en les persones pues, no, no hauria de ser així. Li ha passat des de que vostè president aquest cas d'una informació mal donada que hagi afectat el partit? No, no d'una manera directa i si hi ha hagut qualque cas estic segur que ha estat involuntàriament, però bueno nosaltres hem de seguir fent feina independentment sí. de les informacions que, que se puguin reflectir en el mitjà de comunicació i seguir fent feina en la nostra línia en els nostres objectius, en la mateixa eh, linearitat i sobretot en la mateixa proximitat que és el que jo vull estar, ser molt pròxim a tothom, siguin els meus o no siguin els meus, però que se vegi que, que en José Ramón, el president dels partits, és en José Ramón, i som els mateix, a nivell polític, a nivell professional, a nivell personal, una persona normal, com tu veus, eh? i, i sense, sense dobles cares. President, ¿creu que ha canviat la manera de fer política de fa anys enrere eh, la manera que es fa política avui en dia? Evidentment, alguna cosa ha canviat. Alguna cosa ha canviat pel fet que avui en dia que la classe política estigui com a tercera preocupació de la nostra societat, alguna cosa ha canviat i no per bé, precisament. Avui en dia la gent té una, un concepte molt molt, eh, molt dolent dels polítics. Eh, tenim una imatge molt degradada, deteriorada i culpa nostra. Si sí? no li han donat la culpa a la societat, la societat opina de lo que vau. I si lo que vau no li agrada, se queixa i, i aquestes valoracions. Jo crec que hem de fer, o jo crec que amb una altra forma de fer política, tens la grandíssima sort que com vent d'un molt professional i que gràcies a Déu no tinc una dependència de la política doncs, la veig d'una altra manera i crec que és el moment de dignificar per complet aquesta, aquesta, aquesta manera que se vegi la classe política. Nosaltres estem aquí per fer feina per la nostra gent. La nostra gent dic a nivell municipal, com és el uh -huh. meu cas, i per la societat, independentment de si, si són o no són votants nostres. I el que s'ha de veure és precisament això, que estem en una vocació de servei, que deixar moltes coses al marge i ho fem d'una manera voluntària, aquí, cap que estem aquí, venim obligats. Estem aquí d'una manera voluntària, amb la qual cosa no ens poden queixar. Si estem és perquè volem. Després ens queixarem de que tenim més o menys feina. Però si estem aquí és perquè volem i no se mos obliga. I a partir d'aquí, que tot sigui molt normal i molt coherent, retornar a les institucions a equilibri, que és el que no tenen avui per avui, demostrar que són persones amb responsabilitat i que la volem exercir, i sobretot actuar en i en coherència. I si hem de dir que no, Se diu, però dir avui sí, demà no, ja ho veuré, no és culpa meva, és culpa de l'altre, i que sempre se de dir que tots els polítics mos tiren la pedra i que estem aquí tirant molts trastos per cap, no ajuda a ningú. Jo no crec en aquesta manera de fer política i jo pues, intentaré sempre pensar en la nostra societat i arribar en els màxims acords possibles amb altres formacions polítiques. Sé que això potser, pot ser que, que algú digui, bueno, és que pot ser una crítica dels meus, qualcú dels meus, que arribem a massa acords sense, a lo millor, amb, sa, amb sí, un altre sí. partit polític. Però sí. mira, nosaltres estem aquí per arribar a acords, per estar el més a prop possible dels nostres veïnats i perquè vegin que els polítics podem arribar a acords i no hem d'estar sempre a la gresca. I, I això és el que jo vull fer. Heu xerrat un poquet ara una menció dels integrants del PP. Com, com veu el PP de, de les Illes Balears, els que integren el partit? Jo ho veig molt bé, francament. Tenim un equip extraordinari, amb gent molt motivada, amb moltes ganes de fer feina, molt il·lusionada amb aquesta nova etapa i amb aquest nou projecte, i el que hem de fer és pues, seguir amb aquesta dinàmica. Faim contínuament pues, moltes activitats, hem estimulat i incentivat en el partit en el màxim i hem creat moltíssimes comissions, qualcuna que abans no estava creada, i avui per avui pues, doncs, som bastant de mil de persones que ja estem fent feina diàriament en retobrar, recobrar eh, aquesta energia i aquests pols que els partit pues, doncs, en el passat no va tenir. No és fàcil, però estem amb aquesta dinàmica i sobretot jo el que crec que hem de fer ara és eh, mostrar-nos a la nostra societat com un partit que, que està que és actiu, que és dinàmic, que té energia, que té ganes de fer feina, amb persones que s'han incorporat per primera vegada a la primera línia d'estaf sense prescindir de ningú, perquè en el nostre partit no sobra ningú, bueno, sobra els que fan les coses malament, com, a, com per tot, no? Però jo estic molt il·lusionat, vaig ser molt contenta, van fer un acte fa uns dies a Porreres, més de 2.600 persones van participar activament de tota Mallorca, han fet actes també, per exemple, a Mallorca, més de 900 persones s'han afiliat des del que va d'any, amb el partit està actiu, és dinàmic i, i té múscul. President, creu que el Partit Popular ha de governar tant les illes com a, com a la península d'Espanya per sortir d'aquesta crisi? Estic convençut, però és que no només ho crec jo, evidentment, si no ho cregués, pues malament, no? Però és que seiem pel carrer mos, mos ho diu, mos diu contínuament que, que han d'arribar a nosaltres. I és que és així. Basta que, que fem una analítica escèptica, sense cap tipus de consideració de com actuen els períodes econòmics quan governa el Partit Popular i quan no governa. Nosaltres aquesta situació de crisi l'anticipàvem fa dos anys. No és que siguem cap espert ni tinguem una bolita màgica, no. És que això se veia venir, i ho han dit, per activa i per passiva, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic. I contínuament se mos ha dit que nosaltres érem alarmistes, catastrofistes i antipatòmics patriotes. Patriotes és el que fa pàtria i és el que vol el millor per la seva gent. Patriota no és el que amaga les realitats problemàtiques de la gent per tal de posar xapa i pintura com ha fet l'antic aquí a les nostres illes. Hem d'assumir els problemes, mos hem d'anticipar i hem d'assumir.